Després de diversos mesos de preparació, finalment avui és el dia de la consulta sobre la independència. A Cardedeu hi ha tres col·legis electorals. Un al centre, l'altre als Estalvis i el darrer al Poble Sec. Tres col·legis electorals a tres barris diferents perquè tots els cardedeuencs poguessin sortir a votar. Durant tot el dia, les meses electorals van tenir feina. La gent es va mobilitzar i més d'un 26% de la població va apropar-se per donar el seu vot. Es tractava de sortir al carrer i fer que la veu del poble prengués el protagonisme, i Cardedeu ho va aconseguir. Gairebé 3.500 persones van votar i 150 voluntaris van fer possible la consulta sobre la independència. En principi, l'organització, la considerem molt positiva, anant molt bé, molt eficient, molt eficaç. Hem tingut algun problema en la identificació dels votants, que ens ha sabut greu. Hi havia gent que sabíem del cert que estaven empadronats a Cardedeu, però si no ho podien acreditar amb els documents que nosaltres havíem establert, doncs no els podíem deixar votar per una qüestió de mantenir el procediment democràtic i perquè la comissió avaladora que hem anomenat doncs ens ho ha aconsellat així. La seu amb més participació va ser la del centre, on els organitzadors no van parar. En diversos moments al carrer es formava una llarga cua de cardedeuencs que volien decidir sobre el futur de Catalunya. A les 12 del migdia, Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, va acostar-se fins a les meses de la plaça Marc Viader per a donar el seu vot. Als altres dos col·legis no hi havia tanta afluència de gent, però durant tot el dia la gent del barri s'hi apropava i tots els voluntaris tenien alguna anècdota per explicar. Bueno, una anècdota curiosa ha sigut un noi que ha vingut, evidentment, de Cardedeu i ha dit que era la primera vegada que votava i tenia 34 anys. I el que ens ha explicat és que mai havia tingut motivació per fer-ho. El que no sabem és que ha votat, eh? Però es veu que avui s'ha sentit motivat. Ha vingut una família en què hi havia doncs, un dels fills, un nen doncs, que tenia 16 anys. Bé, doncs, un nen ja més gran que ja podia votar en aquesta ocasió, però tenia 16 anys justament de fa exactament 4 dies, o sigui, havia nascut el 9 de desembre del 93. I clar, doncs era la primera vegada que podia votar, però doncs que a més ben just li ha anat, no? Diguéssim, per dates, però a més el seu vot doncs, molt content i molt satisfet de poder participar democràticament en aquesta consulta. Per a votar era imprescindible portar un document que acredités que estaves empadronat a Cardedeu, com ara el DNI, el passaport antic o bé un certificat d'empadronament. Amb aquesta dada era possible realitzar el vot. A més, l'organització comptava amb un programa informàtic especial per a l'ocasió. Entrant al DNI, el sistema certificava si la persona podia votar o ja ho havia fet en algun altre col·legi electoral. No, la jornada està anant força bé. Estem ja a la ratlla dels 100, dels 100 votants que han pogut votar. Actualment tenim uns 13 votants que encara no han pogut votar perquè no estan empadronats aquí. No estan empadronats aquí, el DNI el tenen en una altra població. Com que no tenia el cens al padró de l'Ajuntament, doncs no els hem pogut acceptar. Doncs aquí introduïm el número del carnet d'identitat per comprovar que la persona no hagi votat més d'un cop, o si no hagi anat a un altre lloc de Cardedeu i voti. Llavors ho apuntem a la llibreta, o sigui, per constar en l'acte, i la gent ja pot votar si no està repetit. I per ser aquí em vaig apuntar, bueno, van fer crida de voluntaris, i com que la meva família també hi són, doncs, i per coneguts em vaig apuntar. Yes. Bueno, jo crec que bastant bé, tot i ser aquí al Poble Sec, que és el lloc on hi ha menys participació, però bueno, estarem bastant bé, hi ha bastanta participació, jo crec. Doncs dos portaveus. Cardedeu va tenir repercussió mediàtica. Diumenge diversos mitjans de comunicació van informar sobre la jornada al nostre poble. Catalunya Ràdio, Canal Català i diversos diaris comarcals van apropar-se per explicar el que estava passant.